Alix. Cau de Saradó. Àlix i els seus companys havien salpat del port de Cartago a la recerca del mag Lides, segrestat pels fenicis. En plena travessia atlàntica, un temporal va fer sotsobrar la nau i els nàufrags van anar a parar el que els va semblar una illa deserta. Vitel·la, tu i els teus homes quedeu-vos aquí. Enac i jo farem una sortida de reconeixement. Si volem sobreviure, hem de trobar aigua potable. Una pantera! Un egipci. Què hi fa aquí? Veu, sembla ben bé... La cort d'un faraó d'una dinastia desapareguda fa segles. Sigueu benvinguts, forasters. Admès us saluda. Àlix! Enac! Vitel·la! Sóc aquí! Enac, on és Àlix? No, és amic nostre. Àlix m'envia a buscar-vos. Entenc que no te'n sàpigues a venir. El nostre poble ha conservat els costums dels avantpassats. Els fenicis han sigut rivals i enemics nostres des de temps immemorial. La seva força ens va fer recular fins a arribar a aquest arxipèlag. Fixa't què en queda del poble pròsper que havíem estat. Un grapat d'indigents que vivim en coves i ens passem la vida tenint por. De qui? Dels fenicis i de l'home de negre. I qui és aquest? Un home menyspreable que es fa dir Sardó. Viu a l'illa més gran amb els fenicis i una colla de mags i posseeix armes temibles desconegudes per la resta de mortals. Cada incursió que fan costa la vida a algun dels nostres. Els fenicis. Una altra incursió. Amagueu-vos aquí dins, de pressa. S'acosta una nau fenícia. Entreu a les coves i dissimuleu bé les entrades. Àlix, tu vine amb mi. Des d'aquí puc seguir els moviments dels nostres enemics sense por que em vegin. Venen sovint els fenicis? Sí, a la seva illa hi ha poca caça. Per això venen aquí a proveir-se de menjar. Afanyeu-vos! Vull veure les bodegues plenes abans del migdia! Ens haurem d'esperar gaire? Silenci! No hem esborrat les petjades. No us mogueu. Vaja, mira què hem caçat. L'hem d'ajudar. Corre, pren-li les armes i anem a amagar-nos. Poden venir més caçadors. Espereu-nos, ja som aquí. Per què heu trigat tant? I com és que no heu caçat res? Hem trobat restes d'un naufragi. I els vostres companys, on s'han ficat? Els hem vist que empaitaven un cèrcol. Després no sé què se n'ha fet. Potser els ha atacat algun animal salvatge. Dos desapareguts i un naufragi. En aquesta illa hi ha d'estar passant alguna cosa.
Els fenicis voldran saber què els ha passat als seus caçadors. Aviat els tornarem a tenir aquí. No us en podeu amagar eternament. Tenen armes molt poderoses. Àlix, fa estona que no diu res. Què en penses? A falta de força farem servir l'enginy. Necessitarem dues barques per arribar a l'illa gran i un cop allà ens vestirem de soldats fenicis. Anem, us explicaré la resta del pla pel camí. Esperem que la sort ens acompanyi. Recorda-te'n, de seguida que vegis el senyal, vine a buscar-nos. Comprova que tot estigui a punt. Vitela, tu tens la missió més delicada. Tranquil, no et decebré. Au, som-hi, doncs. Que els déus us guardin. Aquí se separen els nostres camins. Bona sort, que els déus t'acompanyin. Ja ens hi hem acostat prou. Obre una via d'aigua. Gent de la nau, tenim una via d'aigua. Auxili! Ets tu qui comanda la nau? Dona l'ordre de virar en rodó, de pressa. He de parlar amb Sardó de seguida. Qui ets? M'han encomanat una missió i l'he de complir. La meva és més important. Eh? I si saps el que et convé, val més que m'obeixis. Sardó no perdonaria cap vacil·lació en aquests moments. I doncs? Entesos. Vireu en rodó! Molt bé. Sardó et recompensarà. Escolta, també m'agradaria aprofitar el trajecte per veure les entranyes de la nau. Sembla mentida. Una màquina que fa la feina de 100 remers. Els savis de l'illa superen en ciència el cèlebre Arquimedes. Per fer anar aquesta màquina només cal fer bullir aigua. Surt molt més a compte que alimentar 100 homes i, a més, es navega més de pressa. Gràcies a invents com aquests, desconeguts per la resta dels homes, imposarem la nostra voluntat arreu del món. Oh. Alto! Qui sou? No disparis, som amics. Com sé que no m'enganyes? Portes l'uniforme esparracat i barba de 30 dies. Sardó no toleraria aquesta falta de disciplina. Ets un desertor, oi? Doncs sàpigues que jo tampoc aprecio Sardó. Endavant, nois! Si aquest és Fenici, jo sóc la reina de Saba. Veniu sense por. Quants desertors hi ha a l'illa? Nosaltres tres i prou. Ell es diu Gopal i ell Kamar. Tots dos havien destacat pel seu coratge. Ara només destacarien per la barba. I tu? No ens penses dir com et dius? Ell es diu Apolo, igual que el déu grec de la bellesa. Per la cara que fa, no ho hauries dit mai, oi? Ets aquí. Han informat Sardó que has fet virar la nau en rodó i està molt enfadat. Et vol veure de seguida. Qui ets? Qui t'ha deixat entrar? Gràcies, Arbaces. Ja me n'ocuparé personalment. Que estrany. Sembla aigua bullent. I veus aquella muntanya? És la muntanya de Moloch. De vegades treu fum i de nit els dimonis hi dansen al cim. Per què és un volcà? He vist molts de volcans i els dimonis no hi dansaven pas. Com has tingut notícia d'aquesta illa? Un amic comú de Roma ha sabut que hi havia un pla per derrocar-te. Es veu que alguns alts militars han sentit a parlar de les teves armes secretes i te les volen robar. L'amic que et deia m'envia per prevenir-te i per ajudar-te en tot el que pugui. Els conspiradors no trigaran gaire a atacar. Aquest em serà útil per portar a terme els meus plans. Arbaces, ocupa't del nostre amic. Ensenya-li les entranyes del palau. I tu, Milió, tornes al par rumb a l'illa de les provisions. Vull saber què se n'ha fet d'aquells dos homes. Escolta, Arbaces, què és això que poseu a les finestres? No sembla alabastre. És vidre, un descobriment egipci antic que nosaltres hem perfeccionat. Vine, que t'ensenyaré com es fa. Aquí hi ha les fargues on fonem el metall i el vidre, també. Els nostres obradors s'hi treballen i... Maglides. Vitela, que no vens? En aquest altre obrador el vidre es poneix. Això són miralls solars. En deus haver sentit a parlar per Cartago. I vet aquí la nostra arma més poderosa, la màquina de la mort. Fixa't, si volguéssim podríem fer miques una muntanya i tot.
Ara els dimonis dansen de dia i tot. No són dimonis, Apolo. Això ho fa la pólvora. Arbaces és a l'illa. Sabia que tard o d'hora ens tornaríem a veure les cares. No sé què em meravella més, si les pólvores que provoquen la destrucció o la màquina que les dispara. De totes maneres, si fos de tu, no perdria el temps atacant un volcà. Escolta, ara que hi penso, on és l'home que ha arribat amb mi a l'illa? M'han dit que no es troba bé, però no pateixis, els nostres savis se n'ocuparan. Segur que demà ja s'haurà recuperat. Desembarqueu i busqueu els vostres companys! Oh! No crideu o us en penedireu. Veniu amb mi, us vull ensenyar una cosa, però sense fer soroll, d'acord? Què passa? Calleu i seguiu-me. Allà baix, a l'aigua, ho veieu? On? Jo no veig res. Doncs acosta-t'hi més. Veniu cap aquí i no feu soroll, si no voleu que se'ls mengin els cocodrils. Un, dos, un, dos, alto! Ja em veniu a rellevar, però si encara no és l'hora. Ordres de dalt, no protestis i aprofita-ho. Venim a fer una inspecció. Eh? On és el magatzem de la pólvora? Ja m'ho pensava. Dóna'm la torxa i torna-te'n a treballar. Tu! No hauries de ser a l'arsenal, fent guàrdia? M'han vingut a rellevar tres companys. Perbel! Intrusos a l'arsenal! Dóna la veu d'alarma! Vaig a veure què ha passat. Oh! Agafeu uns quants projectils i aquesta gerra d'oli, també. Ens pot anar bé. D'acord, màquina de la mort, estàs llesta. Has arribat just a temps. Alto! Ens han descobert. Correu! Doneu la veu d'alarma! Atrapeu-los! Jo els entretindré. Fugiu! Oh! Que no s'escapin! Dóna un d'aquests projectils. I el noi, on és? Vull que trobis aquells impostors, Arbaces. M'has entès. Vull que els trobis. Senyor, el presoner romà ha parlat, però no ha tingut temps de dir gaire cosa. Només un nom, el del seu cap, Àlex. Àlex? M'hauria d'haver imaginat. Aquí és un bon lloc. Apolo, fem la foguera. Hadmés deu estar esperant. Són allà! Encercleu la muntanya! Tu, avisa que necessitarem munició, els miralls solars i reforços. No tenen escapatòria. Atacarem a trenc d'alba. El senyal, per fi! Arbaces, què ha passat aquesta nit? He sentit molt de renou. No res, estigues tranquil. Però et porto males notícies sobre el teu company. Aquest matí l'han trobat mort. Ah. El puc veure? Val més que no. Ha mort d'unes febres contagioses. Seria imprudent. Me'n faig el càrrec. Ah.
Alto el foc! Seguiu-me! A la carra! Oh, per tots els déus, l'han torturat i és probable que hagi parlat. Què faig? Lides, Enak, potser encara els podré salvar. No hi ha ningú! Ens han enredat! Han deixat un missatge. A Arbasses no li agradarà gens, però li hem de portar igualment. El noi... Tot sol no el puc alliberar. Potser tindré més sort amb el mag. Mag Lides! Mana. Xxxt! He vingut a ajudar-te. Vinc de Cartago per rescatar-te. Segueix-me. Sardó vol parlar amb tu. Senyor, senyor, et porto un missatge. Àlix i els seus companys demanen disculpes al seu amic Arbasses per no haver-se presentat a la cita. Oh! Àlix, sempre aquest marrec! Senyor, porto males notícies. El mag Lides ha desaparegut. Algú se l'ha endut. Què? Vitela, segur. Que tothom estigui alerta. Hem d'impedir que surtin de la ciutat. Els hem de trobar com sigui. Maleït sia. La muntanya torna a escopir foc. Sigranys, quan deixaran enrere aquestes supersticions? Esperem que mai. Aquesta catàstrofe ens pot ser molt útil. Tinc un pla per tranquil·litzar la gent i capturar Àlix. Fes portar el jove egipci que hem capturat. Silenci! Escolteu-me! La còlera de Moloch us fa tremolar, i amb raó. Però jo conec la causa de la seva ira. Moloch està enfadat amb els impostors que han destruït les nostres armes. Per sort, n'hem pogut atrapar un... Aquesta nit el llançarem a la gola ardent de la muntanya per apaivagar la ira del nostre déu. Segur que Àlix no podrà marxar sense provar de rescatar-te. Ja m'ho pensava. L'entrada de la ciutat està vigilada. Teniu els joncs a punt? Doncs au, som-hi. Estava previst. Jamès deu ser a bord d'aquella nau. Som-hi. Mireu, la nau de Jamès. Àlix, quina alegria! Vitela, Jamès. He rescatat el mag Lides. Salve. Em sap greu, però no he pogut ajudar el noi. Sardó el vol sacrificar al déu Moloch aquesta nit. Encara estem a temps de salvar-lo. Veniu. Moloch! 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 Tremola davant la còlera de Moloch. Mort a l'impostor! Sacrificeu-lo! Vinga! Acabat!
L'han mort! De pressa, pot haver pres mal. Correu, que venen! Salta, va! Tots els déus. Arbassàs, ajuda'm! No puc treure les cames! Veig que el totpoderós senyor de la guerra té problemes. Doncs no comptis amb mi perquè t'ajudi. Això sí, estigues tranquil, que ja tens successor al tron. Un servidor. Que vagi bé, Sardor. Maleït siguis! Faràs la mateixa fi que jo! Aquesta illa està maleïda! Arbassàs, Àlix s'escapa a bord d'aquella nau! De pressa! Potser encara els podrem fer parar. Vosaltres, què espereu per disparar? Voleu que us faci executar per deserció? Estem a les teves ordres. Prou, Arbassàs! Estem malgastant munició! El que hem de fer és començar a reconstruir la ciutat. Què? Com t'atreveixes? Ara el senyor de l'illa sóc jo! No, no dispareu! Déu meu, Arbassàs, quina fi més trista. Bon viatge, que els déus us guardin. Sentiu aquest soroll? Ve de l'illa gran. A cobert! Apolo, estàs bé? I Vitala? Sóc aquí. Per desgràcia, l'aigua s'ha endut l'Ides. No l'he pogut socórrer. Oh, quina llàstima. La ciència n'hauria pogut treure un bon profit dels seus coneixements. Els déus no han volgut que veiés un altre dia. S'ha fet la seva voluntat. Mireu, s'acosta una nau! Estem salvats!